Hi ha moltíssima seguretat. Hi ha l'Alexander Arnold, nou fitxatge del Real Madrid, allà col·locat. Un menú al voltant d'uns euros. El que ve ara per la nit no us ho imaginareu. M'hauré de banyar, com faria un noruec, en el propi mar noruec a menys de 10 graus, segurament. Ja està. Estic fent 24 hores vivint a la vida d'un noruec. Vinga, va. Aquesta ja estan saltant. Es veu una autèntica animalada. Els noruecs són unes de les persones més felices del món. Avui m'he vingut 24 hores a Oslo per viure la vida d'un noruec. Una de les coses que fan els noruecs només despertar-se és anar per un cafè, però és un cafè especial, és un cafè negre, un cafè que no porta res de sucre i res de llet. Anem a buscar-lo. Tenim el cafè sense sucre i sense llet. Anem a donar-li un glob, a veure què tal. Buah, amarguíssim. Però bueno, és el que hi ha, rutina noruega. Ara agafarem el que és el mètode de transport més comú per a una persona noruega que viu a Oslo, el tramvia. El tramvia et porta al voltant de pràcticament tota la ciutat, per tant agafarem el tramvia per moure'ns per la zona de la capital noruega. Veurem què tal, veurem quins són els preus dels tramvies, amb quina afluència venen, com estan per dintre. Hem aconseguit ja el tiquet per al metro, el tenim. Tiquet de 24 hores, són un total de 135 corones noruegues, que equival a més o menys 12 euros. Fet ja aquest viatge en tramvia, ara sí, ens dirigim ja al museu. Allà entrarem i veurem una peça d'art noruec importantíssima per qualsevol noruec, suposo, perquè és part del patrimoni cultural, o una pintura que quan la veieu tots sabreu a quina em refereixo. Hem pogut veure ja el que és el Crit de Munch, un dels quadres més famosos de la història, d'Edvard Munch, pintor noruec. El teníem a just escassos metres, hem pogut treure'ns un selfie, que era un dels reptes que ens havien proposat per Oslo. Brutal, el quadre és espectacular. La meva idea era fer un crit en el Crit de Munch, però no ha sigut possible. Hi ha moltíssima seguretat. Hi ha l'Alexander Arnold, nou fitxatge del Real Madrid, allà col·locat de defensa lateral del quadre, i no hi ha manera de poder fer ninguna cosa més que treure't una foto i ja. De fet, se m'ha sortit el selfie i m'ha parat als peus. Anirem ara a una de les zones més il·lustres d'Oslo, com és el sostre de l'òpera, en el que podrem treure una foto espectacular de tota la bahia al voltant del fiord. Ho tenim, hem aconseguit ja fer-nos un selfie a dalt de tot de l'òpera d'Oslo, un dels edificis arquitectònicament més importants de tota la ciutat. Per tant, ara ens dirigim a la següent parada, que serà provar, a l'hora de dinar, que ja s'apropa, menjar típic de Noruega. Són carns les quals no són típiques a Catalunya, són carns les quals són molt complicades de trobar en el nostre país, per tant, provarem coses francament estranyes. Pararem en un lloc que és imprescindible per qualsevol noruec, el lloc d'on treus tots els teus coneixements, el lloc d'on treus tot el que saps, la biblioteca de Deichman, just al costat de l'òpera. És una de les biblioteques més modernes de tota la ciutat d'Oslo, i jo crec que aquí qualsevol noruec ha de venir a buscar llibres o a buscar aprendre un cafetó aquí en el centre. Hem vingut en un lloc típic d'aquí de Noruega. És la cadena de restauració Max, és una cadena de restauració originària de Suècia, però només es troba a Noruega i a Suècia. És una cadena en la qual és molt semblant a Burger King, però tenen la seva pròpia carn, les seves pròpies hamburgueses, i és una cosa a la qual segurament una persona noruega aniria un cap de setmana a dinar. Per tant, ara podem dir que estem vivint la vida noruega. Òbviament, Noruega és un país que no és gaire barat, per tant, simplement un menú d'hamburgues amb patates fregides ha costat al voltant d'uns 15 euros. No és una cosa molt barata, però per a una persona noruega, òbviament, estem davant d'un preu molt raonable. Igualment, comparat amb altres països d'Europa, és una autèntica animalada de preu.
El que ve ara per la nit, no us ho imaginareu, ens banyarem ni més ni menys que enmig del fiord d'Oslo en una sauna. Brutal. Ara mateix són les 8 de la nit. Què ve ara? Què faria un noruec a aquesta hora, abans d'anar a dormir? Hem sopat, ja està, i ara ve la sauna. Una sauna flotant. Porta plovent tot el dia. La temperatura de l'aigua està al voltant d'uns 12 graus. M'hauré de banyar, com faria un noruec, en el propi mar noruec a menys de 10 graus, segurament, perquè empitjorarà. No tinc gaire confiança, veurem si això em reforça la moral i soc més positiu a partir d'ara, però pinta bastant complicat. Veurem què passa. Vale, hem arribat ja. Estem a la sauna flotant d'Oslo. Ara us vaig ensenyar una miqueta com funciona, quines coses tenim aquí. M'he preguntat al noi, el responsable, em recomanes nedar després de la pluja? La seva resposta ha sigut, nosaltres no ho recomanem, però si et vas a banyar, no et fiquis dintre el cap, perquè està contaminada l'aigua. Tenim totes aquestes casetes aquí, que són casetes flotants. Allà tenim aigua potable, aquí ho podem agafar. Allà tens per prendre la fresca, aquí per fer una dutxa. Aquí hi ha dutxes de contrast, canviadors, hamaques. Això suposo que quan és estiu és més guai, però bueno, aquesta ja estan saltant. Es veu una autèntica animalada. Intentaré gravar-me sense mullar la càmera, a veure com ho faig. Déu meu. Ja està. Estic fent 24 hores vivint a la vida d'un noruec i això és l'últim pas, que és banyar-se i ficar-se en una sauna. Vinga, va. Va. Vale, ens acabem de banyar. Estic una mica, aguantant aquí el fred com puc. M'ha gravat una senyora catalana que hi ha que etiquetar-la. I ara anem a la sauna. Tiritant del fred. Anem a entrar a la sauna a veure què tal. Em sembla que és el moment de la ronda 2. Tenim aquí fora al mar un altre cop. Puc tirar ja. Em sembla que vaig a fer-ho. Em torno a tirar al mar, em gravo com pugui. Ara no tinc a ningú que em gravi, em gravo jo com pugui. Em tiro al mar i me'n torno cap a la sauna. No et fiquis dintre el cap, perquè està contaminada l'aigua. Està més freda. Està més freda. Round 2, completat. Anem ara fora perquè fora hi ha algunes coses més per mullar-se i fer coses diferents. Així que tenen banyeres fredes, tenen dutxes, tenen també una galleda. Ara veurem. Vaig a ficar-me en aquesta banyera d'aquí. Està més freda, jo crec, que l'aigua de dintre. Anem a provar-ho. He perdut tot el fred ja no tinc fred. És increïble. Encara falta una prova més, falta el test de la galleda. Veurem. Déu meu! Vaya fail. Vale, hem sortit ja de la sauna. Brutal, experiència increïble, banyar-nos davant del Museu Munch, llums d'Oslo, tot el port, ha sigut increïble. Uau, o sigui, espectacular, ciutat increïble. L'estil de vida noruec té algunes coses dolentes, com potser haver de sopar molt d'hora o coses així, però l'únic que puc dir és que aquesta experiència ha sigut increïble. Però ja estem per aquí, pel pont de Munch, amb el museu en el que hem estat abans, en el que hem vist el seu quadre, el famós Crit de Munch. Llavors, podem donar per concluït aquest dia noruec. Podem dir que hem provat el tramvia, hem provat el cafè negre noruec. Sí, segueixo tenint la llengua cremada encara. Hem provat totes les coses que tenen els noruecs. Hem vist el seu quadre més famós, hem provat la sauna i ens hem ballat enmig del fiord d'Oslo. Per tant, ha sigut un dia més que productiu. Espero que us hagi agradat moltíssim aquest contingut. Ja sabeu que aquests continguts no són fàcils de fer. Ara vinc a Suècia i us portaré més coses per Escandinàvia, ho vaig prometre. I aquí ho teniu, però sisplau, compartiu el vídeo, ajudeu-nos a poder fer créixer aquest canal perquè es venen aventures històriques. A mi m'és igual gastar-me els diners que sigui per fer bon contingut i fer-lo en català. Però sisplau, necessito que tu, el que estàs veient ahir al vídeo, ens recolzis i ajudis a poder fer-nos viure experiències més grans que aquesta i poder portar alguna cosa amb nosaltres.